yo pues tengo que pensar en el y mira dónde me he mirado, esto es chulo, me quiero hacer una foto y me no, porque no me lo no. Me falta un cuando te voy a decir el consejero de turismo que no es salido se ha apuntado ¿tomó? No, lo he visto en el coche, lo he visto en otro coche, lo he visto en otro mensaje. Te he dicho, ya no importa. Y le he dicho, ya no importa. Bé, gràcies Bernat, bé, moltes gràcies a tots per estar aquí avui a la baixa. Hem vengut en dues ocasions anteriors, com ve de parla, per explicar-vos com anava la tramitació del projecte de la carretera de la Colònia a Set Salines. En aquest moment, la carretera està en exposició pública dels primers dies d'abril, crec que era, no sé si era dia 2 o dia 3 d'abril o un cop així, just el primer dia després de Pasqua i que hi va haver boit, se va publicar en el boit. A partir d'aquí hi ha un termini d'exposició pública en el qual tots els interessats hi poden fer les seves al·legacions. Per tant, ara és el moment que els dubtes que puguin tenir en quant a la carretera els mos plantegin. Jo faré una mica de... recordaré una mica com hem arribat fins aquí, perquè la carretera, nosaltres, quan comença aquesta legislatura, trobam un projecte de la carretera en el que pràcticament tot el traçat de la carretera, de l'ampliació de la carretera, anava per dins la vall. Clar, en el mateix temps ens trobam amb un problema a una carretera d'aquí de vora, la carretera de l'Estanyol, en el qual la Comissió Balear Medi Ambient ens diu que quan afectam a zona CEPA o zona LIC no podem afectar zona CEPA o zona LIC. Tota la vall és un LIC, és una zona LIC. Per tant, no podríem afectar a tota la vall per fer l'ampliació de la carretera. Perquè se facin una idea, l'informe de la Comissió Balear de Medi Ambient és un informe que la llei diu que és preceptiu i és vinculant. Què vol dir? Que l'has de demanar per força i que el que te diu l'has de fer per força. Que mos va passar en l'Estanyol? Que el varen demanar i que mos varen dir no ho podeu fer així. Què mos passa ara en l'Estanyol? Que estem fent unes petites obres per millorar la visibilitat, però que no han pogut fer l'ampliació de la carretera. Això és el que ens ha passat a l'Estanyol. I ara, si tenen qualque pregunta en relació amb això, després també hi ha enginyers que varen dirigir el projecte de l'Estanyol i que estan dirigint la petita intervenció que han tingut possibilitat de fer després d'aquell no de la Comissió Balear Medi Ambient. Per tant, sabent que la Comissió Balear Medi Ambient plantejaria un no a l'ampliació per dins la vall, el que vam haver de fer va ser agafar, redefinir i fer l'ampliació per l'altra banda de la carretera.
tant, aquest és el projecte que plantejam, l'ampliació de la carretera en carrils més amples que en aquestes zones més estretes, per allà on els cotxes puntuals costaven una mica més perquè tenien...